com podeu veure, he caigut gràcies a la gravetat. En el vídeo d'avui, nosaltres, els científics, realitzarem un experiment que vos deixarà impressionats. Implosió de la llauna. L'objectiu d'aquest experiment és veure que a causa del canvi de temperatura i pressió, la llauna que tenim ací acaba implosionant. És a dir, que es deformen cap a dins les parets de la llauna a causa de la poca pressió que hi ha a l'interior. Continuem amb els materials. Ací tenim el cristal·litzador amb aigua freda. Ací tenim la proveta amb 40 ml que a continuació abocarem a una de les llaunes i les pinces de gresol que serà per subjectar-les damunt del càmping de gas o bec bunsen. L'encendrem amb la mistera o metgeros i també fa falta guants i sobretot ulleres de protecció. Inicialment, agafem la proveta amb els 40 ml d'aigua i els aboquem a la llauna. Més tard, el nostre company encendrà amb els mistos el que farem servir com a bunsen. Damunt d'aquest, sostindrem la llauna amb les pinces de gresol i s'esperarem una estona fins que l'aigua comença a bullir. Quan bull l'aigua líquida, s'evaporarà, senyal que ens indicarà que hem de bolcar la llauna amb un moviment brusc dins del cristal·litzador i amb contacte amb l'aigua a baixa temperatura. Aquest experiment de la implosió de la llauna no requereix de gaire complicacions. Per tant, es podria realitzar a les vostres cases. Com podeu veure, aquest és el resultat. Ja, eh? I per què passa això, Maria? Inicialment, a l'exterior de la llauna hi ha la mateixa pressió d'aire que a l'interior de la llauna. En calentar l'aigua de la llauna es produeix vapor d'aigua, que ocupa molt més espai que l'aigua en estat líquida, aleshores desplaça l'aire a l'exterior d'aquesta llauna. Quan l'aigua està bullint durant una estona, el vapor d'aigua expulsa tot l'aire de dins de la llauna, ocupant tota la cavitat d'aquesta. I quan la llauna es passa a l'aigua del cristal·litzador, la temperatura del vapor baixa, ja que fa contacte amb la part de la llauna submergida, i aquest vapor es condensa i ocupa un menor espai. El ràpid canvi de volum provoca un descens violent de pressió a l'interior de la llauna. Aquest ràpid canvi de pressió fa que la temperatura de vapor baixi i es condensa produint l'implosió i l'abonyegament d'aquesta llauna. I fins ací el nostre vídeo dels científics. Som estudiants de primer de batxillerat de l'IES Paleàrtes i ens diem Maria, Mario i Ivan. Adeu.